Hola preparats i preparades, benvinguts i benvingudes a un nou vídeo del nostre canal d'orientació preuniversitària. Si has arribat a aquest vídeo és perquè suposo que t'estàs preocupant ja per la nota que has de treure a la CL. I si a sobre et vas capficant amb un número pensant en què he de treure aquesta nota, doncs això són nervis molt afegits. El que sí et volem dir és que la majoria d'estudiants aprova la selectivitat, però sí que sabem que si tens aquest número al cap i aquest objectiu pot ser una mica més complicat. Per això avui et volem donar 7 consells que et poden ajudar molt a arribar al màxim de nota a la selectivitat i a preocupar-te'n encara menys. Primer consell, i segurament el que et semblarà més bàsic, però és mantindre la motivació i saber per què realment vols aquesta nota. Quan vas estudiant tants dies, tantes hores, tot seguit, al final pot ser que perdis la motivació. Per això és important que sempre recordis quin objectiu tens i què és el que et motiva a estudiar tant. Fins i tot et recomano posar-te aquest objectiu que tens en escrit a la paret del teu escriptori a l'habitació per veure'l cada dia quan et posis a estudiar i així no t'oblidis de què vols arribar a aconseguir. 2. No estudis únicament el que entra a la CL al peu de la lletra. Amb això no vull dir que hagis d'estudiar molt més del que hi ha al temari, que ja és prou, però sí que de vegades ens encallem estudiant el que hi ha al temari i prou, quan pots fer el temari una mica més àgil i una mica menys pesat mirant vídeos de YouTube que et resumeixin el teu temari, mirar pel·lícules sobre el tema, llegir articles de revistes i de diaris, i així tot això et donarà més arguments a l'hora de fer les teves respostes a l'examen. 3. Concentra't i aprofita el temps, perquè estudiar no vol dir només estar assegut en una cadira durant hores repassant els apunts, passant els apunts a net, etc., sinó que hauries d'intentar ambientar una mica el teu entorn d'estudi, fer que on estàs estudiant sigui adequat perquè et puguis concentrar, posar-te els objectius, potser fer-te un calendari per saber què estudies cada setmana, i així et farà molt menys pesat i arribaràs millor als teus objectius, que al final són arribar a aquesta màxima nota de la selectivitat. 4. És no et saltis cap classe. És molt important a segon de batxillerat i també a segon de cicle que no et saltis cap classe perquè, al final de curs, sobretot, hi ha la major part del temari de selectivitat, és quan es fa més repàs d'aquests exàmens. A més, el contacte amb el professor et podrà fer, amb una persona experta, preguntar-li dubtes que tinguis, que potser tu sol a casa amb el llibre no acabes d'entendre el temari i ells t'ajudaran a acabar de perfilar petites coses. I a més també recomanem que quan arribis a casa repassis el temari apuntat aquell dia, perquè així quan t'hi tornis a posar a estudiar-ho serà molt més fàcil d'entendre el contingut al cap d'uns dies. El meu 5è consell és que utilitzis el mètode d'estudi que et vagi millor a tu. Al final, el temari de la selectivitat ja està donat i ja saps quin és, per tant, fes-te la vida fàcil, no et compliquis i tria una tècnica d'estudi que sàpigues que et funciona. De fet, si no tens cap tècnica d'estudi ara mateix que et soni o que t'hagi funcionat, et recomano molt utilitzar la tècnica Pomodoro, que consisteix en agafar un temari, una part del tema amb la que puguis focalitzar i sense distraccions i estudiar aquesta part durant 25 minuts. Quan acabes, fas 5 minuts de descans. I llavors, quan arribes a 4 pomodoros seguits, és a dir, 25 estudi, 5 de descans, pots fer un descans més llarg d'entre 15 i 20 minuts. El 6è consell és prioritza el més important o difícil. És a dir, de vegades quan veiem molta feinada, molt per estudiar, ens encallem i, al final et desmotives o et desmoralitzes perquè dius, per on començo? Doncs potser hauríem de començar pel més difícil o pel més important. Potser saps que un temari, una part del temari sortirà segur a l'examen, doncs comença per allò, o allò que saps que et portarà moltes hores perquè no acabes d'entendre encara del tot, no ho deixis pel final, sobretot comença per això. Perquè de vegades ens parem molt en coses que ja sabem del temari i les anem repassant quan ja les sabíem des del principi. També et recomano que quan arribis al final de l'estudi, quan facis el repàs de tot, no t'oblidis de repassar allò que et semblava més fàcil i el que potser no li has dedicat tantes hores. I el meu 7è consell és que sempre et posis a prova abans de la selectivitat. Practicar sempre amb exàmens d'anys anteriors. És el que vaig fer jo quan vaig fer la CL, és el que ha fet la majoria de gent que conec que va fer la CL en el seu moment i en els últims anys, i per mi és la tècnica que va millor. De fet, si vols estudiar d'aquesta manera, aquí sota trobaràs el link amb el cercador d'exàmens on trobaràs exàmens dels últims anys i de totes les assignatures, examen i solució per poder estudiar, com et dèiem, un darrere l'altre sense parar fins que tu sàpigues de memòria. Doncs aquests són els 7 consells que et volia donar avui per arribar a la màxima nota de la selectivitat, sigui quin sigui el teu objectiu. Així que si t'ha agradat aquest vídeo, fes-li like i sobretot comenta quines altres preocupacions tens al voltant de la CL per veure si et podem ajudar amb altres consells. I si encara no ho has fet, subscriu-te al nostre canal, que ens ajuda molt a arribar a persones com tu, i fes clic a la campaneta de notificacions que tens a sota del vídeo per rebre una notificació cada vegada que publiquem un nou vídeo. Gràcies per seguir-nos i ens veiem al pròxim vídeo de preparats.cat. Fins aviat!